Vinga, som-hi. Anem a muntar una pinya de tres. Entrem als baixos. Cristian Rengla, Carles Meda, Plena, Joan Gavarró, Buida. Ens agafem, ens col·loquem bé. Anem a quadrar. Els baixos són els castellers de tronc que no veiem mai perquè estan envoltats per la pinya. Generalment són homes i suporten tot el castell sobre les seves espatlles. Si féssim desaparèixer la pinya, veuríem com els baixos són el primer pis de qualsevol castell. Vale. Entraran els contraforts, el Rengla Bernat Segura, a la Plena Joan Mateu, a la Buida Pep Gutiérrez. Entrem, primeres mans. Contraforts o homes del darrere. El nom varia en funció de la població, però home del darrere és la manera més gràfica d'anomenar aquests castellers que es col·loquen just darrere de cada baix. La seva funció principal és empènyer-los amb el pit, perquè amb el pes del castell els baixos no se'n vagin enrere. Antonio La Plena, Cesc Mestre Rengla, Uri Buida. Primeres ens agafem. Primeres mans. La seva tasca a la pinya és sostenir el cul del segon per evitar que aquest no s'acabi asseient a causa del pes del castell. Solen ser els més alts de la colla. Resta de rengles de mans, Isaac García, amb el Carles Meda, Jordi Pomés darrere, Aníbal i Antonio darrere el Cesc Mestre, Robert i Duran darrere l'Uri. Entrarem agulles, Carles Costa amb el Carles Meda, Sergi amb el Joan Gavarró i Mireia amb el Cristian. Vale, agulles preparades. Agulles dins. Vinga, rengles ben rectes. Agulles. Són els únics castellers de la pinya que es troben a l'interior del tronc del castell i, a més, miren cap a fora. El seu nom es deu a la tipologia física que han de tenir aquests castellers. Han de ser alts i prims per poder col·locar-se al bell mig del castell. La seva funció principal és la d'aguantar els genolls dels segons. Crosses del Cristian, Mònica Sala, Natàlia García i Adela amb el Carles Meda, Joan Gavarró, Fara i Montse Díaz. Crosses preparades, crosses dins. Vale, contraforts, agafem crossa. Crosses. És una de les posicions més incòmodes del castell i l'acostumen a ocupar dones. Les crosses es col·loquen sota l'aixella del baix, una a cada banda, per evitar que, amb el pes, aquest s'enfonsi. La distància del peu del segon amb la cara de la crossa és pràcticament nul·la. Vinga, ara sí, entrem laterals. Biscarri i Cristian García al Rengla, Pep Torres i Isi a la Plena, Toni Guixfill i Cervelló a la Buida. Laterals. Algunes colles també n'hi diuen girats. La seva tasca és doble, perquè, d'entrada, han d'evitar que el segon se'n vagi cap als costats i, de l'altra, han d'intentar falcar les crosses perquè no s'ensorrin. Vale, entrem primers vents, caseres, entre l'Isi i el Toni Guix, Marc Custodi entre el Cervelló i el Cristian García i Ricard Segura entre el Pep Torres i Biscarri. Entrem, agafem mida. Vents. La figura del vent, també coneguda com a dau o mà i mà, s'ubica entre crossa i crossa a l'espai que queda entre dos pilars. La seva funció és impedir el desplaçament lateral dels segons i controlar que no hi hagi cap moviment de rotació en l'estructura del castell. Vale, entrem segones laterals. Buscant bé els colzes. Vale, terceres laterals. Entrem taps. Taps. Els taps acaben de completar la pinya abans que s'hi afegeixi la resta del cordó. Són els encarregats d'acabar de tapar els forats que queden a la base. Acostumen a ser els més baixets de la colla. Vale, resta de cordons. Vinga, segons amunt.